Ràdio Club del Vallès, com no, i estem a la Fira de Cardedeu, la Fira de les Ràdios Antigues. Ara us demostraré una miqueta. Aquí teniu equips en marxa. Aquesta és la Fira. Fira de les Ràdios Antigues. Aquí tenim els equips, nosaltres també, que tenim una estació muntada. L'estació està funcionant amb aquestes dues antenes de l'MFJ enfasades. I bueno, com podeu veure, practiquem el que nosaltres practiquem sempre, que és la radiogastronomia. Mireu, radiogastronomia, I ara farem aquí les jefes, i ara anirem fent una volteta dels equips que hi ha per aquí muntats. Veus? Aquí tenim. Això és la Fira de Cardedeu, que ja és tot una mica, però són tot ràdios antigues, veieu, Aquí les teniu. Amb música de l'època, evidentment. No sé si heu vist que la música va amb una cinta d'aquelles grans. I bueno, aquí ho tenim. Aquí tenim el Francisco amb les seves làmperes i tot això d'aquelles antigues. Material de tot tipus. D'acord. Bueno. I aquí més. Avui ho fem fora, no dins del pavelló, perquè hi ha una cursa i hi ha hagut un problema amb l'Ajuntament. Es van equivocar i ho van concedir a dos i, evidentment, sort que fa bon dia, estem aquí a l'exterior. Mireu quina bellesa de ràdios antigues. Aquí més components i més components, de cara a fer reparacions, i hi ha de tot aquí, una mica. I funcionen, la majoria funcionen. Aquí hi ha més. Que no lo solían hacer, pero tendrían poca. Esto es lo que mueve esa máquina de la farmacia. Aquí. Tengo un cable de eléctrico de papel. Este que habla por ahí es el Antonio Chatarrero, que també està aquí el Jaume. Molts d'ells radioaficionats, ja es coneixeu. Ràdios antigues, més ràdios antigues, i aquí al fons el Ràdio Club del Vallès promocionant Mercaham. Bueno, salut, mireu, el que us deia abans, la música que sona surt d'aquest aparell. O sigui que... Doncs va, gràcies a tots. Beatriz Romeo Charri Hotel des de la Fira de les Ràdios Antigues de Cardedeu.